El projecte Demo de la Capsa continua amb els cicles de concerts a l'aire lliure. En aquesta ocasió ha estat el torn de Al Sánchez and the Speedway Runners, la banda tribut més actual d'Elvis Presley a Catalunya. Totalmente, hacemos un tributo, aparte procuramos ser bastante fieles a lo que hacía Elvis, tanto a los instrumentos, a los solos que hacía de guitarra, todo, un poquito así, ¿no? Y bueno, hacemos temas de Elvis, de los clásicos muy conocidos o de los no tan conocidos para los elvisianos, ¿no? Que siempre les gusta más oír las cosas que nadie canta. Amb una llarga trajectòria musical, les cançons d'aquesta banda de rock and roll han fet ballar a més d'un al ritme de la música del rei del rock. Al Sánchez and the Speedway Runners ha estat una de les dues bandes convidades del projecte Demo, que sobretot està pensat per donar a conèixer les bandes de la ciutat. La gent ja coneix que hi ha aquesta programació i facilita, acostumem a tenir força públic i amb ganes de poder gaudir-la. El que hem fet aquest any és, primer vam fer veure totes les bandes que hi cabien en aquesta programació i veient els forats, després vam convidar un parell de propostes de fora, consolidades, que hem basat en coses bastant més neutres, per dir-ho d'alguna manera, no? El d'avui són versions d'Elvis Presley i la primera va ser Cantagiro, que va ser una proposta de música italiana dels anys 60 i 70. Tot un conjunt de concerts de música agradable i coneguda, perfecte per gaudir de la terrassa de la Capsa, compartir una bona estona amb amics i gaudir del concert.